Irma Rognoni, de Convergència i Unió, ha substituït aquest any la socialista Carmen Andrés al capdavant del districte. A les eleccions municipals de maig, els socialistes, tot i que es mantenen com la força més votada a 9 barris, hi perden més de 6.000 vots. Rognoni, advocada especialista en els drets dels menors i de la família, es converteix d'aquesta manera en la primera regidora convergent de 9 barris. La nova regidora arriba al càrrec amb il·lusió, després de passar per diverses fundacions i organismes nacionals i internacionals. Una de les prioritats de la legislatura de Rognoni és fomentar l'ocupació. És un districte que on es requereix, fins ara s'ha treballat la part urbanística, és cert, s'ha fet un procés, un camí, i ara ens toca tot l'aspecte de treballar molt a fons tot l'aspecte social. Si parlem d'equipaments, el solar protagonista és el terreny de Cotxeres Borbó. 8 anys després de l'enderroc de les antigues cotxeres, aquest solar de 22.000 metres quadrats pren forma. El mapa d'equipaments projectats amb la participació d'entitats i veïns ja està pràcticament acabat. Una biblioteca i un casal d'avis se sumen al centre de salut integral, la piscina i el poliesportiu que va obrir les portes al setembre amb més de 7.000 abonats. Al recinte de les cotxeres només hi resten per edificar dos dels equipaments projectats, un taller ocupacional i la Conselleria de Benestar Social i Família. La Generalitat, però, de moment n'ha aturat les obres per la crisi. I sense deixar el terreny urbanístic, aquest 2011 també ha estat un any de déus. S'han enderrocat els dos darrers blocs que quedaven dempeus de les cases del governador. Construïdes el 1952, amb unes mides molt reduïdes i moltes deficiències, van allotjar provisionalment els barraquistes de la Diagonal poc abans del Congrés Eucarístic. I un altre canvi important el tenim a Vilapiscina i la Torre Llobeta. Un ascensor i unes escales mecàniques comunicaran la plaça del Virrei Amat amb el nou vestíbul de la línia 5. I dos ascensors més portaran els usuaris fins a l'andana. Actualment, els 3.000 passatgers que diàriament fan servir aquesta línia han de pujar i baixar diversos trams d'escales. També haurem d'actuar a nivell de les andanes, que també es remodelen perquè ara mateix hi ha un graó molt important entre el nivell de les andanes i dels combois quan arriben, i per tant s'actuarà a nivell de via i d'andanes per posar-los al mateix nivell. En l'àmbit social, el moviment dels indignats també ha estat notícia a 9 barris. Aquest col·lectiu ha aconseguit consolidar l'anomenat bloc 15O. Es tracta d'un edifici nou del carrer d'Almagro, que estava buit des de fa anys. Una desena de famílies sense recursos per accedir a un habitatge han donat vida al bloc, mentre diverses entitats han engegat projectes socials als baixos. I tot amb la solidaritat dels veïns, que veuen en aquest edifici una solució als desnonaments. No existeix cap pla, no tenen pisos d'emergència social pràcticament l'administració hauria de fer una acció contundent amb el tema d'habitatge buit. I els pisos de la Trinitat Nova recordaran aquest final d'any per l'ensurt de novembre. La caiguda del sostre de l'estació elèctrica situada entre els carrers d'Aiguablava i el carrer de la Fosca deixa sense servei 1.000 abonats. Cap persona no en resulta ferida, però els danys importants a l'estació obliguen la companyia Endesa a enderrocar-la. L'empresa es compromet a soterrar l'estació elèctrica de la Trinitat Nova en el termini de 6 mesos. També hi haurà canvis a la cúpula del claustre de l'antic Institut Mental, que il·luminarà la planta soterrani per ubicar-hi les dependències internes de la Guàrdia Urbana. Serà l'única peça que se'n conservarà al pati actual. La resta, la infermeria i l'anomenat xalet del Mental, ja han desaparegut. Durant més de 2 anys, els agents conviuran amb les obres sense interrompre el servei habitual. Precisament una de les operacions més complicades que ha realitzat la policia local aquest 2011 és la captura de 40 aus prop de la granja del Ritz. En aquest terreny municipal s'amagaven 10 galls de brega i 10 gallines combatents. Les aus vivien amuntegades en condicions precàries sota la vigilància d'un cos de raça. L'operació ha servit a més per eliminar el tancat situat en terreny municipal. En esports, la notícia més destacada és la inauguració al setembre de les noves instal·lacions i la gespa artificial del Centre Cultural Esportiu Turó. Una alegria, però, que dura 2 setmanes, fins que una llavissada torna a omplir una cantonada del terreny de joc de terra i pedres. Ara el club afronta unes noves obres que reforçaran 2 zones del camp per prevenir-hi possibles problemes. I en cultura continuen les obres de remodelació de l'Ateneu Popular de 9 barris, que tot i això no ha aturat l'activitat del centre. Enguany, però, les obres de l'equipament han desplaçat la màgia i l'art del circ d'hivern al Mercat de les Flors.